per la mare també d'una mica de trot. I amb tot un campió que avui migdia ha rebut un homenatge. Parlant de Xisco Ben Nasser, que dia 10 d'agost es va proclamar com el millor menador aprenent de tota Europa. El jockey de Felanitx, que ara té 21 anys, ha guanyat el campionat d'Europa que s'ha celebrat a França i es converteix d'aquesta manera en el segon mallorquí en aconseguir aquest títol. L'altre guanyador havia estat Tomeu Jovet l'any 1992. Ben Nasser ha rebut avui l'homenatge del Consell de Mallorca, que l'ha obsequiat amb una medalla i ha tingut un record cap a l'home al qual ha dedicat aquest títol de campió d'Europa, el seu padrí. Jo tenia un desig que era... Bé, el meu padrí em va donar aquell món i se va morir fa mig any i ell li vaig dir que hauria de guanyar i li vaig dedicar sobretot a ell i així també mèrit encara. I més gana em va fer guanyar-lo per poder-li dedicar a ell aquell títol. Tenim joves que tenen molt de talent, que el poden tenir fora de les nostres fronteres i amb aquesta petita entrega d'una medalla en Xisco Ben Nasser li volíem encoratjar a que segueix aquí amb aquest esport que és tan interessant i que a més fa molt bé i li va molt bé. No?